entra a l'àrea d'Est, la centrada enrere de Dest, s'ha equivocat, el rebuig de Pulido. Quina llàstima, la centrada era molt bona, Ui, compte, que recupera la pilota Mingueza amb Dest, Dest amb Busquets. Busquets fa una passada per Messi, el dribbling de Messi és excel·lent, continua Messi, el xot, gol! De traca, i mocador! En les grans ocasions, Lionel Messi! 7-6-7, 7-6-7, 7-6-7, 7-6-7, 7-6-7! 767 partits al servei del Barça! 767 partits defensant l'escut del Futbol Club Barcelona! Lionel Messi, el millor de la història! Dribla Pulido amb un toc subtil, impecable, només a l'abast dels elegits! Encara la porteria des de la frontal, la Gardel amb l'esquerra, toca el travesser i gol! Gol del Barça, gol del millor, per molts anys Leo, 767 partits al servei del Barça, i per celebrar-ho, un gol de traca i mocador! 15 de la primera part, ha aparegut el 10, Barça 1, Osca 0! Per De Jong des del cercle central, cap a la dreta, per Mingueza. Mingueza té entre línies Pedri. Ve Pedri a la mitja punta per Griezmann. Té espai Griezmann. Xuta, el xuta Griezmann. Golàs! Gol! Gol! És un golàs d'Antoine Griezmann! Així sí, Antoine! Ha rebut entre línies, desmarcat a la posició de mitja punta, ha avançat un parell de metres, no s'ho ha pensat, i la Gardel amb l'esquerra, boníssima la rematada de Griezmann, imparable per Álvaro Fernández, buscant la creueta a la dreta del porter. És un gol preciós d'Antoine Griezmann, gol del Barça, gol de Griezmann, 36 de la primera, Barça 2, Osca 0. El rebut Dembélé en curt, li torna la pilota a Messi, la centrada de Messi, Mingueza, gol! Gol de Mingueza! Gol del Barça! Jugada assajada de corna i gol! El corna semblava que el picaven en curt i que era d'aquelles jugades llargues que moren sense conseqüències per la porteria contrària, però aquesta vegada no. Aquesta vegada Messi en curt per Dembélé, Dembélé li torna la pilota a Messi, que centra, i la rematada de cap des de la frontal de la petita d'Òscar Mingueza, gol del Barça, gol de Mingueza, 9 de la segona, Barça 3, Òscar 1. La conducció de Trincao, creua la línia de mitjos Trincao, continua Trincao amb Messi, Messi a la zona de 3/4, a veure què fa Messi, se'n va a buscar el xot, gol! De Leo Messi, una altra vegada des de fora de l'àrea, una altra vegada amb aquesta esquerra irrepetible, una altra vegada un gol de traca i mocador. Sembla fàcil, però no ho és. Aquesta rematada ajustadeta al pal per tancar definitivament el partit. 767 partits defensant la samarreta del Barça, i per celebrar-ho, 2 gols preciosos d'un futbolista únic, d'un futbolista extraordinari, del millor jugador de la història del club, del millor jugador de la història d'aquest esport. És el 10, és el petitó, és Lionel Messi. Barça 4, Òscar 1.